Hola a tothom, benvinguts i benvingudes per ser un dia més en aquest espai de la Por com a camí, on ja sabeu que tenim l'oportunitat de conversar amb professionals molt interessants que ens parlen sobre la seva experiència professional i també la vinculem a tot el nostre bagatge i món emocional. I avui tenim la sort de tenir amb nosaltres a la Isabel de la Fuente. Hola Isabel, què tal, com estàs? Hola, Esther, què tal? Doncs Gràcies molt per bé, molt convidar-me. contenta. Gràcies. Molt contenta de que estiguis aquí. Us presento la Isabel, que és llicenciada en Educació Física. Treballa des de quants anys estàs a la Universitat de Barcelona, Isabel? Bueno, no sé si dir-ho això, que em fa una mica de vergonya, però no sé, de portar ja uns Uns 28 quants. anys a la casa, 28? Sí, 28 anys, sí, sí. imagineu-vos. I des dels inicis sempre s'ha vinculat a l'exercici físic, però connectat amb la salut, i actualment sobretot doncs, treballant més amb persones adultes. Llavors, si et sembla, Isabel, d'entrada, m'agradaria que aclaríssim si exercici físic i activitat física és el mateix o no és el mateix, perquè són termes que utilitzem molt sovint i que em sembla que a vegades barregem, o no, no sé. Què diries? Sí, Esther, efectivament, ja se n'està parlant, segur que potser algun dels nostres oients ja la sap aquesta diferència, però realment no té res a veure. O sigui, sí que tenen a veure, però no és el mateix l'exercici que l'activitat física. O sigui, l'activitat física, de fet, és qualsevol moviment. O sigui, nosaltres a la que ens movem ja estem fent activitat física perquè els nostres músculs ja s'estan contraient i estirant per moure'ns, no? I llavors, doncs, bueno, doncs totes les activitats que fem en el nostre dia doncs és activitat física, no? Doncs, per exemple, doncs el caminar, l'estendre la roba o el seure en un sofà i aixecar-se, això ja és activitat física. En l'activitat física no hi ha estructura ni planificació, o sigui, és el que anem fent en el nostre dia a dia. És veritat que hi ha persones que fan molta activitat física i hi ha persones que en fem menys. I en canvi l'exercici físic sobretot hi ha una estructuració i una planificació i uns objectius concrets que difereixen en funció de la persona a la qual tu estàs prescrivint aquest exercici. No? Actualment ja es parla de prescripció d'exercici físic perquè és una cosa que depèn de qui i depèn de com ha de fer una cosa o ha de fer una altra. És veritat que els exercicis a vegades són sempre els mateixos, però amb la manera d'executar-los, la programació, les intensitats, el volum, varien en funció de la persona a la qual estàs prescrivint aquest exercici. Llavors, l'exercici físic sempre és activitat física, perquè clar, hi ha un Ah, moviment, però no l'activitat física és exercici. exercici. I ara es parla molt, no?, de la importància de practicar exercici físic, del sedentarisme. Tothom necessita practicar exercici físic. Com podem saber quin exercici físic ens convé més? Perquè, clar, un s'apunta, doncs, per exemple, a un gimnàs i comença a anar-hi. Tot exercici físic porta beneficis. Comença per on vulguis i a partir d'aquí estirem el fil. Val. A veure, el tema de l'exercici físic neix perquè no ens belluguem. És a dir, Mhm. si tu ara agafessis, li preguntessis a la intel·ligència artificial o naveguessis per Google, veuries que les persones que són més longeves no fan exercici físic, val? Mhm. Però són agricultors, són ramaders, o sigui, tenen un tipus de feina en la qual constantment estan treballant el seu cor, estan treballant la seva força empenyent, estan treballant la seva força traccionant, o sigui, Mhm. estan a la natura. I llavors, doncs, ells ja fan un tipus d'activitat física que no han de cobrir amb Ja. exercici físic. Val? Val? Recordo el meu pare, que ha sigut mecànic tota la vida, que arribava a casa destrossat. Llavors, digue-li a Clar. aquell senyor que entrés en un gimnàs. És que Sí, no sí, de tenia poques ganes. cap sentit, doncs, perquè ell ja havia fet la seva sessió d'exercici físic durant el dia. Però quan arribem a la nostra societat i els tipus de feines que fem ara, la majoria són feines molt sedentàries. Val? Llavors, és quan apareix l'exercici físic per continuar tenint una vida saludable. No? Um, Llavors, aquest sedentarisme s'ha de vèncer a través d'aquesta prescripció d'exercici que t'estava comentant. Nosaltres, de mena, o sigui, si miréssim que venim de l'home de Els ancestres, Cro-Magnon, no? exacte, els nostres ancestros, o sigui, el nostre cervell té tendència
a fer-nos ganduls, perquè ens vol guardar per quan aparegui un lleó i haguem de córrer, o per quan, per exemple, doncs, hem de guardar l'energia per quan haguem de sortir i cavar per recol·lectar o caçar per poder menjar. Llavors, què passa? Que de mena el nostre cos, el nostre cervell sempre ens està dient seu per quan vinguin tot el que estem dient, no? Però què passa? Que ara vivim en una societat en la que el lleó no apareix, tot m'ho porten a casa, o sigui, el context en el que estem tampoc ajuda. Llavors, clar, entre les feines que fem, que són bastant sedentàries, i el context en el que estem, que tampoc ajuda, estem provocant que el nostre cos, que va ser creat per unes obligacions, no les estem fent. I això està generant molta malaltia. Llavors, l'exercici físic apareix com a prescriptor per evitar aquesta malaltia. És a dir, que d'entrada sí que és veritat que els nostres ancestres, no? De fet, sortien a caçar, sortien a recol·lectar la fruita, tot allò que necessitàvem per menjar, i per tant, a partir d'aquí ja d'alguna forma gastaven l'energia i la resta era com dir, bueno, ara ja guarda-te-la per si de cas. Sí, tal qual. I això és el que d'alguna forma hem heretat i que ara necessitem revertir, perquè clar, quines conseqüències té el sedentarisme, no? I després, si vols, passem ja a parlar d'exercici físic i com podem, i beneficis i tot plegat. O sigui, a veure, nosaltres... O sigui, el problema... Quan jo vaig acabar la carrera, recordo que tot el tema de la força, el múscul, l'esquelet, era sobretot de sosteniment, o sigui, el múscul, la funció que tenia era de sosteniment del nostre esquelet, i després era el boom de l'estètica, no? Llavors, mica en mica, s'ha anat descobrint que el múscul, o sigui, ara per ara el múscul ja hem vist que és un òrgan endocrí, i que el tema de l'exercici muscular genera unes conseqüències a nivell de la resta del cos. Llavors, estan veient que amb menys massa muscular, o sigui, quan tu no fas exercici hi ha una pèrdua de massa muscular, a partir del dia que bufes les espelmes i fas 25 o 30 anys, allà el teu cos deixa de construir, la guardiola que has anat fent durant aquells anys es frena i llavors tu ja comences a treure monedetes de la teva guardiola. Llavors el teu cos comença a davallar. Llavors aquesta davallada, en la qual hi va implícita aquesta pèrdua de massa muscular que estàvem comentant, pot ser més forta o més plana en funció dels hàbits que tu facis. Llavors, l'exercici físic ajuda a que aquesta decaiguda, que es anirà fent a partir d'aquesta edat, sigui més planera i ajuda a que no hi hagi aquesta malaltia, que després en parlarem de la importància del treball de força perquè, per tot el que genera a la resta d'òrgans del cos humà. O sigui que a través de l'exercici podem... Evidentment l'envelliment hi és per tots, però aquest procés d'envelliment depèn dels teus hàbits, depèn de com tu, amb quina velocitat buides o no la guardiola que has anat fent durant els primers anys de la teva vida. Per tant, incorporar l'exercici físic a totes les edats i a partir d'una determinada edat és quasi una necessitat. Sí, això ho parlàvem un dia tu i jo, recordo que és el tema de l'educació, no? O sigui, a les escoles, quan nosaltres arribem a l'escola, se'ns parla de l'educació física i s'ensenya l'educació física una mica com a joc. Llavors ens quedem tots amb l'input aquest de que exercici físic és el joc. És el joc, jo jugo a esports, normalment gairebé tots hem fet algun esport, els pares ens acunen a l'esport i anem associant mentalment l'exercici físic amb joc, Què passa? Que quan nosaltres comencem a estudiar la selectivitat i després ja comencem la carrera o els estudis o començo a treballar, no falta que estudi, però començo a treballar i estic moltes hores treballant. Jo del joc me n'oblido. I llavors, o sigui, clar, és col·lateral, m'oblido del joc, m'oblido de l'exercici i aquest és el gran problema. Llavors, el que hauríem de fer és educar, és donar eines a que
igual que tu cada matí, quan et Sí, sona el despertador i et toca l'hora per anar a treballar, no et planteges no anar a treballar, perquè si no treballes no pots viure, sí, sí. doncs això és igual. O sigui, a l'exercici físic ens haurien d'educar, bueno, doncs és igual que quan et rentes les dents o quan beus aigua, no et planteges si beus aigua o no beus aigua o menges o no menges. Doncs l'exercici físic hauria de ser igual, hauria de ser un tema d'educació. Clar, o sigui, per tant, un tema més preventiu, no?, de cara a fomentar. Exacte, I exacte. també diria que dintre d'aquesta prevenció i educació, no sé com ho veus tu, aquest aprenentatge a connectar amb el propi cos, no?, escoltar el cos, perquè tinc la sensació que a vegades, igual que ens costa escoltar-nos emocionalment i connectar amb allò que sentim i fins i tot acceptar-nos-ho, no? El cos també moltes vegades és un dels grans oblidats. Ens n'adonem del cos quan ens fa mal, no? O ens fa mal una cama, ens n'adonem del cos o del que no ens funciona quan allò no va com hauria d'anar. Però si no, tampoc tenim tanta consciència corporal i al final el cos també ens avisa, perquè, doncs, no sé, a vegades davant de determinats problemes emocionals el cos ens està enviant avisos, però com que no els escoltem ni d'una banda ni de l'altra, ens n'adonem a vegades quan és ja molt tard. Com ho veus tu des de la teva especialitat, això? Sí, sí, tens tota la raó. O sigui, nosaltres aquí, al Servei d'Esports, que ens ve professorat, ens ve també persona que ha estat vinculada amb la universitat alguna vegada i que han sigut grans investigadors i que no han pogut escoltar aquest cos que dius tu. Alguns ens venen, malauradament, ja amb alguna patologia que realment és sèria o han passat alguna patologia, algun infart, algun càncer, i que l'exercici sempre és benvingut, però evidentment el treball de prevenció sempre és millor. Ja, Després, evidentment que també ajuda, però seria bo que tots tinguéssim molt present el mai és massa tard, però a vegades el mal ja està fet. ja, I l'exercici pot ajudar a que aquest mal no vagi més, però és una pena que no recordo molt el tant per cent, perquè pels números soc bastant dolenta, però hi ha però sobre el 70%, 80% de malalties que amb prevenció no existirien. O sigui, és que ja. o sigui, el propi càncer, que sembla que sigui innato, la majoria de càncers tenen una part de prevenció molt alta, no? Llavors, doncs, és importantíssim anar conscienciant-se amb això, no? Amb que si el teu dia a dia no és massa actiu, has d'anar pensant en fer un treball prescrit d'exercici físic. Clar. I posem, per exemple, no, que una persona que ens estigui escoltant, doncs, de mitjana edat i que té una vida més aviat sedentària, amb una feina, això, que no es mou gaire, costa, no, d'agafar un hàbit d'exercici físic. Ens podries donar alguna recomanació de com podem començar, si vols, per diferents perfils, sí, per començar, com ens hi podem posar? Perquè penso que el que ens costa més és precisament posar-nos-hi i saber com ens hi podem posar. Al final un té la idea de s'apunta al gimnàs i ja està, o com ho fem, això? Això que m'acabes de demanar, Esther, és una xerrada de 2 hores, però intento Val, doncs, sintetitzar. Val? Intento sí, sí. sintetitzar i que sigui fàcil per les persones que ens estan escoltant. O sigui, jo el primer que, per l'experiència que tinc, que jo soc molt de lo meu, de l'exercici físic, i comences a fer les xerrades i tothom surt content, no? Que bé que m'has agradat, i després te'ls trobes al cap d'un any i no estan fent res, no? Llavors, jo el que faria molt és primer que et coneguin a tu. És a dir, primer hi ha un pas mental, val? O sigui, un cop tu veus que ho has de fer, primer jo sempre dic, o sigui, ara és una dels consells que dono, no? De començar amb poquet. Si una persona que ens estigui escoltant i que no estigui fent res, malgrat la OMS i jo i tothom diu que recomanen que cada dia i si poden ser 60 minuts millor que 30, a vegades amb 10 minuts, Ja, un cop a la setmana, ja es comença. val. Perquè sí que és veritat que quan tu trenques aquesta passivitat i comences amb 10 minuts un cop per setmana, tu mateix et aniràs dient, va, ara ho faig 2 i després 3. I jo començaria per això, per poquet
i anar incrementant. Això en quant a la freqüència. I l'ideal és fer cada dia. El nostre cos està fet per sortir cada dia a caçar i per sortir cada dia a pescar. Doncs, per tant, cada dia hauríem de fer exercici físic. O sigui, això és a on he d'arribar, però mica en mica. Sobretot posar-te fites petitones i poquet a poquet. Llavors, en quant a la prescripció, jo soc partidària de començar per la força, per lo que comentàvem abans, perquè els estudis recents ens diuen que el treball de la massa muscular és molt important. Si tu tens massa muscular, tens menys malaltia. Si tu no tens massa muscular, tens més malaltia. I això ja està demostrat. O sigui, han vist que quan tu fas exercici de força muscular, generes, ho faré fàcil, generes unes molècules que es diuen mioquines que van per la sang, i llavors les mioquines es van posant als diferents òrgans i fan funcions bones a dintre d'aquell òrgan. Ho explico així perquè ens entenem, per no entrar en números i nomenclatures una mica espesses. Llavors, les ordres que donen les mioquines sempre són bones a dintre el múscul, o sigui, surten, se'n van al corrent sanguini, es dipositen i fan que els òrgans funcionin bé. A part, a més, que també és molt important, a dintre del múscul les cèl·lules tenen les famoses mitocòndries, que és les que oxigenen a la resta del cos. Llavors, si tu vas perdent massa muscular, vas perdent tot aquest número de mitocòndries i això fa que el teu cos cada cop oxigeni menys i treballi amb més dificultat. És com una bateria de mòbil, saps? Que la bateria de mòbil té una durada i si no la carregues, si no fas aquest exercici, aquesta durada va baixant i fa que el teu mòbil cada cop funcioni pitjor. Doncs el cos és igual, o sigui, a mesura que tens menys mitocòndries, menys oxigen, doncs el teu cos comença a treballar amb males praxis perquè no està funcionant bé. A més, aquestes mioquines, una de les coses que s'ha observat a través dels estudis entre exercici i càncer, per exemple, són unes grans aliades de detectar cèl·lules rares. A mesura que ens anem fent grans, el nostre procés de rejuvenecimiento cada cop és una mica més fluixet, perquè tots els sistemes es van envellint. Llavors tenim tendència, a més, amb l'entorn en el que estem, que a vegades també és una mica més tòxic, el que mengem, la nostra nutrició, doncs generem aquestes cèl·lules una mica sospitoses que poden arribar a formar part d'un tumor. Llavors, aquestes mioquines s'alien amb aquestes cèl·lules estranyes i el nostre sistema immunitari ho destrueix. O sigui que tot aquest enrenou de partícules que va deixant anar als nostres músculs quan treballen ajuden a que tinguem una qualitat de vida molt més alta. Per això jo sóc una gran defensora de la força. Jo i el col·lectiu de llicenciats en educació física i metges del sector. O sigui, ara ja s'està prescrivint força amb gairebé fins i tot totes les malalties. Antigament que es deia vés a córrer o vés a nedar tal, ara ja s'està prescrivint força. Quan parlem de força, digue'ns més o menys a què ens referim perquè tots ens entenguem, sí? Llavors, el treball de la força es pot fer des del propi cos fins a uns elàstics o amb peses, en un gimnàs, o amb peses a casa. Llavors, jo ara tiro cap al sector. Jo sempre demano que les persones, si no poden, a vegades hi ha un factor econòmic a darrere que és important, o sigui, no tothom es pot pagar un gimnàs que li costi 40 o 50 euros al mes, perquè estem parlant de molts diners, no? Llavors, jo sempre, quan parlo amb persones així que potser no tenen accés a aquest tipus de centres, que seria l'ideal, a vegades va bé fer-se un mini gimnàs a casa i agafar entre 3 o 4 un entrenador personal que et pugui donar unes idees un cop al mes o un cop... Clar, l'ideal seria cada setmana, no? Però jo conec persones grans, per exemple, que s'han reunit 4 o 5 i han agafat un entrenador personal i l'agafen un cop cada 15 dies. Llavors l'entrenador personal els dona la feina a fer i llavors ells fan. I potser un cop al mes sí que van a un gimnàs d'aquests que a vegades pots entrar pagar una entrada puntual, perquè sí que és veritat que el treball en una sala amb pes alt també és necessari de tant en tant. Per què?
Perquè tot el que estem explicant no té res a veure si tu treballes amb intensitats baixes, amb intensitats mitges o amb intensitats altes. Vale? Depenent de quina intensitat li dones a l'exercici, tu fas un tipus per exemple, en intensitats baixes treballes més les mitocòndries que jo et deia, i amb intensitats altes treballes més l'osteoporosi, per entendre'ns una mica a nivell genèric. Llavors, quin tipus de força és la millor? Tota. Has de treballar la força màxima, has de treballar la força resistència, has de treballar la força explosiva, que és més impacte. Llavors, totes s'han de treballar per fer un desenvolupament integral d'aquesta massa muscular de la qual t'estic comentant. Llavors, doncs, clar, dir, vale, doncs fer aquests exercicis, tornem al mateix, no? L'ideal és prescriure. Prescriure en un centre és car, però a vegades hi ha aquestes estratègies fins i tot hi ha entrenadors personals a través de la web, online, que a través d'una videoconferència et poden fer seguir i no són els preus tan cars com pagar un centre. És una molt bona opció, penso. I has comentat un tema que em sembla molt interessant i que crec que podem abordar, que és la relació entre l'exercici físic i la socialització. És a dir, perquè deies, no? Persones grans que, doncs això, entre 3 a 4 persones es troben, agafen un entrenador, no? Quina diferència hi ha o hi ha alguna diferència entre practicar exercici físic sol o acompanyat? Hi ha alguna recomanació de dir, home, si tens possibilitats de compartir-ho amb algú, hi ha estudis sobre el tema, dona igual això? Mira, el tema de... Jo va haver-hi un dia que vaig posar salut mental i exercici físic i no sé si em van sortir bilions d'estudis. Clar, això també t'ho volia preguntar. Clar, quina relació trobem entre exercici físic i benestar? El tema de l'exercici físic i la salut mental hi ha una correlació bàrbara i malauradament hi ha moltes entitats que no ho tenen en compte. Nosaltres aquí al Servei d'Esports hem tingut casos de persones que havien pensat en suïcidi i ens han escrit cartes molt emotives que des de que han pogut aterrar aquí per casualitat, diferents vies casuals, els ha fet un canvi la vida de 360, no? Llavors, quan tu fas exercici físic alliberes endorfines, que són, tu no t'ho he d'explicar, que són les famoses hormones de la felicitat, no? Llavors, doncs, quan tu fas aquestes accions musculars de les quals estàvem parlant, doncs la dopamina, la serotonina, vas segregant i això fa que quan tu acabes una sessió estiguis com més eufòric, no? Més content. I això no és una sensació només, sinó que hi ha uns estudis al darrere, no? També hi ha una reducció de l'estrès, de l'ansietat. L'exercici físic millora molt la son. Per exemple, quan tu fas un entreno, em sembla que són que a les 14 hores tens un pic de melatonina. Per això diuen que a vegades fer exercici físic al matí és bo perquè et coincidirà el pic amb l'hora d'anar a dormir, no? Clar, quan una persona dorm bé, ja ho saps que hi ha un tema mental molt correlacionat. Després hi ha un tema, el social que comentaves tu. Jo el tema social, precisament a l'exercici físic a nivell esportiu, que l'esport és qualsevol modalitat que puguis fer, a vegades a l'esport no és tan sa com a l'exercici del que estem parlant en aquesta entrevista, que és un exercici més de prescripció, no? Que t'agafa un entrenador, et diu el que has de fer, quantes vegades, amb quina intensitat, quants cops per setmana, quin volum... En canvi, l'esport és el que coneixem tots, els esports olímpics. Però jo, algú que fa esport, no li dic mai que el deixi de fer. Li prescric exercicis perquè complementi aquella part que l'esport no complementa, no? Però mai s'ha de deixar aquesta part social, perquè amb l'edat és importantíssima tenir aquest grup d'amics que a l'exercici físic a vegades et dona, no? Si no fas esport, tenim el nostre amic el Sergi, que crec que li vas fer una entrevista, que la part social que et dona, per exemple, fer una sessió de marxa nòrdica, no? O una sessió col·lectiva. Jo, per exemple, aquí al centre, jo soc conscient que una sessió amb una sala de peses de 30 minuts és molt més efectiva que una sessió col·lectiva de 25 persones, però en canvi la sessió col·lectiva està donant uns beneficis socials
que el fet de que tu entris sol en una sala i estiguis sol durant 30 minuts no són els mateixos. Ja. Llavors, l'ideal jo sempre dic que l'exercici físic és una mica com una paella, no? Que quanta més cosa hi posis, més bona estarà, no? Pues l'exercici físic és una mica igual i el component social és importantíssim perquè, a més, quan has de trencar aquest hàbit que començàvem al principi, quan has de trencar Clar. el fet aquest de dir, quina mandra aixecar-me, quina mandra... Si ho fas amb algú, bueno, és que es redueix a una enèsima part a l'esforç perquè un tira de l'altre, no? I si a sobre és un grup, doncs encara més que més, no? Clar, és que pensava sobretot en determinades edats. Bueno, sempre quan parlem de sentiment de soledat, no? Pensem molt en persones de tercera edat, tot i que un dels darrers estudis que s'ha fet sobre la soledat aquí a Espanya doncs, ha posat palès que les persones que se senten més soles són els joves, precisament. Exacte. I tenim una situació en la que necessitem... Jo diria que tota la societat després de la pandèmia doncs, ha tingut, estem vivint conseqüències d'aquesta disminució de connexió social o humana que ens ajuda des del punt de vista emocional i mental i, òbviament, ha impactat més encara en els joves. Es veu, per exemple, com el fet que els joves es connectin tant a través de WhatsApp, sobretot s'escriuen missatges a través de WhatsApp, fins i tot tenen ansietat a l'hora de trucar-se. Tot això està provocant una disminució de l'empatia en els joves i, òbviament, no ajuda aquest sentiment de soledat que ells manifesten que senten i que sobretot senten en la família i en el centre escolar, la qual és una d'alguna forma alarmant i que hem de mirar d'atendre. I que ho deia perquè potser una de les vies per ajudar els joves a reconnectar socialment doncs pot ser a través de la via de l'exercici físic, que molts fan esport i que molts practiquen esport en equip, però que a vegades tinc la percepció que no li traiem prou suc a aquest esport en equip amb la connexió social i humana i aprenentatges des del punt de vista emocional a través de l'esport. I et volia preguntar tu com ho veus i si penses en algunes recomanacions de cara també a clubs esportius o així que tenen tant d'impacte a l'hora en aquestes edats en els joves, des del punt de vista no tan sols de l'exercici físic, sinó també del creixement humà, personal i social d'aquests nanos i d'aquestes noies, no? Sí, bueno, ho has resumit tu amb la pregunta, o sigui, la part perifèrica de tot el que estem parlant dels beneficis de l'exercici físic és gairebé igual o més important, no és així, però bueno, que són els canvis morfològics del cos, no? O sigui, al final el cervell és un òrgan més del nostre cos, que també cal cuidar, i ho parlàvem fa una estona, no? Que vivim en una societat en la que potser les persones no estem preparades per aquestes curves que dona la vida i que la vida sempre les dona, no? Llavors, jo crec que hi ha una correlació amb l'educació que se'ns ha donat, no? O sigui, hi ha molt poques persones que pensen en l'exercici físic i en l'esport, en aquest cas, com a solució. Jo sempre penso, hi ha dues coses que penso que hauríem de provar abans de provar qualsevol altra teràpia, sigui medicació, sigui operació, i és que quan tinguis un problema facis exercici físic o esport i t'apuntis en una ONG. Perquè al final, si tornem al nostre home de Cromanyón, nosaltres venim som sers socials, o sigui, si mires la història, la gent no anava sola per la vida, anava sempre en grups, acompanyats, digue-li família, digue-li grups d'algú, d'escriptors, del teatre. Llavors, doncs, això ara s'ha trencat i el que deies tu, hi ha gent molt sola de totes les edats, perquè és veritat que la gent gran està molt sola, ens estan allargant molt la vida i això està provocant que hi hagi moltes persones grans que estan soles, però els joves també se senten molt sols. Les eines que tenim avui en dia són grans eines de progrés, però tenen aquesta mala passada que encara no estem gestionant bé i estan portant unes conseqüències. Llavors,
aquestes conseqüències jo penso que l'esport les dilueix molt, les aclareix molt, i el fet és que tot el que hi ha escrit i l'evidència científica ho recolza, no? Que persones que, el que et comentava abans, no? Que han estat al borde de treure's la vida i que gràcies a la part social d'aquest esport doncs han recuperat aquesta alegria que és necessària per continuar, no? Llavors jo recomanaria sempre aquestes dues cosetes, val? Que quan tinguis algun problema i que et diuen colesterol, pastilles, pressió alta, pastilles, una depressió, que provis sempre l'exercici físic i l'esport, o sigui, a nivell social, i després el poder ajudar els altres, no? Perquè a vegades l'ajudar els altres també et treu del tu mateix i penso que també és molt bo seguir sent socials, que al final som el que som, no? Vivim en una societat i som socials de mena. Totalment. I també, per últim, volia comentar-te, exercici físic a la natura, té més beneficis si anem a caminar, per exemple? Potser no tenim un bosc al costat, però potser tenim un parc. Hi ha alguna diferència entre l'exercici físic a l'aire lliure, en contacte amb la natura, o no? Ho dic perquè, és veritat que no tothom potser ho pot practicar, però per tenir-ne coneixement i veure si podem combinar, o què en sabem d'això? Mira, nosaltres aquí a la Generalitat fa un any o un parell d'anys, amb el Col·legi de Psicòlegs, ha tret potser ho saps millor tu que jo, Esther, les taules aquestes de natura, que estan traient molta investigació i estan fent molta experiència amb tot el tema de lo que la natura ens aporta, no? Tornem al mateix, de on venim nosaltres i amb qui estàvem en contacte, no? O sigui, nosaltres venim dels homes de Cromanyón i estàvem en natura tot el dia. Llavors, al final, el nostre genotipus és natura. Llavors, això també és un condicionant que estan veient que molta malaltia ve provocada per aquesta desconnexió que hem fet amb la natura, no? Llavors, nosaltres tenim un clima aquí molt bo. Aquí al Servei d'Esports, per exemple, fem moltes activitats a la natura. Ja no el que són activitats pròpiament dites com senderismes, la marxa nòrdica, l'escalada, sinó també activitats que es poden fer en un gimnàs però que nosaltres ho traiem a fora, precisament perquè s'està demostrant amb estudis que aquesta connexió que estàs parlant tu és molt important, no? I que els beneficis que tu aconseguiràs amb aquella sessió seran molt més grans si tu els fas a la natura, no? Llavors, doncs mira, nosaltres aquest any hem adquirit un CuboFit, que és com una mena de sala de peses, però que la treus a fora i llavors tu estàs fent peses, que és un entreno boníssim, però ho estàs fent en contacte veient els pins, veient a Madrid, per exemple, està comprant a l'Ajuntament de Madrid cubofits a dojo. O sigui, l'altre dia em sembla que ja em deien que en tenien 30 o 40 instal·lats per tota la ciutat. Llavors, en els parcs i jardins els obren i la gent pot fer exercici físic a la natura, no? Llavors, doncs, evidentment, connexió íntima i si es pot fer millor, sense oblidar un altre cop, perquè a mi aquestes eines m'agraden molt, però a vegades la gent agafem el que ens agrada, no? Ai, com m'agrada molt la natura, i han dit que, pam, vale, sí, està molt bé i perfecte, però no t'oblidis d'aquesta prescripció que un professional t'ha de fer i que en funció de com estigui el teu cos en aquests moments, doncs, a part de natura, hauràs de fer algunes cosetes més. Val? Em sembla que hem completat molt, no? Tot el que pot ser, tot el que podem arribar a fer, els beneficis que podem obtenir. No sé si t'agradaria aportar alguna última idea. No, res. Cuidar-se, cal cuidar-se. Jo tinc un senyor aquí de 84 anys, el Moncho, que a vegades li dic Moncho, això, i diu, bueno, però si d'algo m'he de morir. És veritat, val? O sigui, al final la data de la mort tots la tenim, no cadascú té la seva, però sí que és veritat que, com diu el Felipe Isidro, que vull fer referència amb ell perquè és un gran company i fa molt per lo que és l'exercici físic i la salut, hay que morir viejo siendo joven. Llavors, sobretot, aquesta prevenció de la que hem parlat, no? Que amb aquesta xerrada puguem, tant tu com jo, despertar l'alarma de dir, escolta, he de fer exercici si tinc una vida sedentària
ja no només per mi, sinó perquè a lo millor m'allarguen la vida fins als 90 anys, en tinc 60, em poden quedar 30 anys encara de vida i he de tenir una vida qualitativa, no? I veus molta gent, no només el malalt, sinó tot l'entorn que estan acompanyant a la persona malalta o invàlida i que s'eternitza, no? Que anys i anys hem d'evitar-ho, això, hem d'evitar-ho i ens hem de posar les piles. Moltes gràcies, Isabel, com sempre, per aportar la teva experiència, el teu saber i fer-ho d'una manera tan natural i tan propera. T'ho agraeixo moltíssim. Gràcies a tu, Esther, i ja en parlem. Seguim. Seguim. Moltes gràcies també a tots i totes vosaltres per ser aquí un dia més a la Por com a Camí. Seguim connectats i connectades amb noves entrevistes tan interessants com la d'avui. Gràcies.